Estem a Caldes de Montbui, a la fira que organitza Capravo any rere any, amb productes de proximitat a la nostra comarca, el Vallès Oriental. Des de l'Ajuntament de Caldes de Montbui valorem molt positivament aquesta fira i votem i recolzarem que l'any que ve hi tornin perquè la clientela, ho estem veient, no? Està venint i gaudeix. El que fa Capravo en aquestes fires, que ho fa tot l'any, però sobretot en aquestes fires, és apropar el producte al consumidor. Són productes certificats, emparats amb segell de qualitat, amb DOP i IGP, i sobretot perquè els productors també i les productores puguen explicar els seus avantatges i les seves virtuts. I la veritat és que la fira està funcionant força bé, de fet està ple. La fira és una manera que els nostres clients coneixin els productes de proximitat i els tastin perquè veuen realment el que és la qualitat dels productes que tenim a Capravo de Caldes. Mireu, vol provar els nostres productes? Tenim fuet, llonganissa, sacallona. Això què és? Xoriç de gall indi, 100%. Sense conservants, sense additius, tot natural. Això ho puc trobar a totes les botigues. Aquí al Capravo venen tota aquesta varietat de productes. Nosaltres som una empresa apícola amb 200 anys d'antiguitat. Llavors, el més important sempre tindre en compte l'origen i tindre en compte el preu. Si pots veure, a més, alguna identificació, com en aquest cas, que demostra ja que és un producte d'origen, doncs millor. Sí, un producte emparat baix una DOP o una IGP significa origen 100% de la zona que s'està fent. Quan estem consumint aquests productes certificats, la part més important estem ajudant a aquelles dones, a aquells homes que som pagesos o que som ramaders, a mantenir-nos al territori, a poder produir, a poder arribar a final de mes i sobretot a poder fer el que ens agrada, el que hem nascut, produir aliments d'altíssima qualitat. Hem de donar un impuls. En el ple de l'Ajuntament de Caldes de Montbui hem signat una moció per ajudar a la pagesia i a la ramaderia de Caldes. És molt important que Capravo organitzi aquestes fires i puguem aprovar el producte de proximitat a la ciutadania per ajudar a la ramaderia i a la pagesia perquè sabem tots els problemes que estan tenint. Al Capravo de Caldes de Montbui, les ventes dels productes de proximitat van molt i molt bé, cada vegada més a l'alça, perquè els clients ens ho demanen, perquè volen productes de qualitat. Capravo tot l'any està fent promoció dels productes emparats amb el segell DOP i IGP. A tots els seus supermercats té els racons on hi ha tots els productes, tots. Capravo sempre al costat dels proveïdors de la comarca del Vallès. La valoració que fem d'aquesta fira és molt positiva, des de la passió que li posa la gent de la botiga fins a la valoració tan positiva de la clientela quan s'apropen a tastar tots els productes que disposem.